Gràcies, senyor president. Hi ha un lloc en aquesta ciutat on no actua el dret, es queda a les seues portes. És el centre d'internament d'estrangers situat en Sapadors, o millor dit, la presó d'innocents, que allí se situa. Un lloc gestionat des de l'opacitat, segurament per la vergonya pública que li dona als seus gestors que es conega el seu funcionament intern. Gràcies a la pressió exercida per la campanya pel tancament dels CIES, alguns parlamentaris sí que han aconseguit entrar, confirmant davant els seus ulls el que ja sabien. Que aquests xicotets guantànamos repartits per l'Estat espanyol són marques de la vergonya d'una política migratòria que tracta com a delinqüents a persones, l'únic delicte dels quals és cercar una vida millor. O millor dit, els tracta pitjor que els delinqüents. Doncs les persones recloses en aquests centres alberguen menys drets que els que estan en centres penitenciaris. Però tot això ho hem sabut gràcies a la labor de la campanya pel seu tancament. Persones que lluiten per un món en el qual vindre d'un altre lloc, ser magrebí o negre, no siga tractat com un delicte. Persones que lluiten per la defensa dels drets humans que ara com ara es vulneren en aquests llocs i que ens han obligat a tots a mirar cap allí, cap a l'interior d'aquests centres, i el que hem vist ens ha horroritzat. Desatenció sanitària especialitzada, càstigs, inexistència de serveis socials obligatoris, cap traducció en aquesta desatenció sanitària, com dia, cap atenció a les malalties cròniques, els banys fora de les cel·les on els tanquen, per la qual cosa per la nit no poden gastar-los, una dutxa per a 80 persones, en moltes ocasions en aigua freda, xinxes, reben sabó però ni raspall de dents ni pasta de dents. Algú d'ací se renta les dents en sabó? No, veritat? Doncs aquesta és la situació que s'està patint allà. Inexistència d'atenció jurídica, de traductors, de vulneració de dret d'informació i el pitjor de tot, el maltractament policial. En un cas similar al del famós experiment dut a terme en la Universitat de Stanford pel doctor Zimbardo, els policies, sumits en el síndrome del poder carcerari, exercien crueltat en els interns, maltractament policial. N'hi ha hagut violacions que no han sigut investigades, perquè això sí, quan hi ha una denúncia, de seguida la persona que ha denunciat se l'accelera la tramitació per a que siga expulsada. Sí, sí, sí que és veritat, per desgràcia. A mi m'agradaria que no fos veritat, però jo tot el que estic dient en base en resolucions i manifestacions de Nacions Unides, del defensor del poble, dels xutxes que atenen aquests casos, me base en les persones que han estat allà i ho han vist, base en realitats, per desgràcia, li dic, ja m'agradaria a mi que no fos veritat. Ja els agradaria als que ho han patit que no fora veritat. Les denúncies de maltractaments van acompanyades d'evidències, de fotografies que els propis interns fan en els seus mòbils. Mòbils que, per cert, ara el ministre d'Interior està pensant com els lleva la possibilitat de fer fotografies. Què vol amagar? Què vol? Que no se vegin els danys que causen a les persones, el maltractament policial, que no es vegin les condicions en les que estan allà dintre. En definitiva, estem parlant de maltractament d'innocents, perquè no han comès cap delicte. En qualsevol cas, encara que l'haguessin comès, tampoc estaria justificat. I bé, quant costa mantindre tot aquest despropòsit? Diu el govern que 8,3 milions d'euros, però el cost real és molt major. Diners que podrien molt millor destinar-se a integració. Com dia el Roto en una vinyeta, cada vegada es necessiten exèrcits majors per a defensar l'indefendible. I de la mà dels CIES denunciem també les reiterades identificacions policials per perfil ètnic i demanem que s'acaben. I bé,
Ho demanem també basant-nos en un informe que ha fet la Universitat de València junt al Center for Criminology de la Universitat d'Oxford, en el que es diu que el país d'origen és un factor que determina que un individu que no siga espanyol té 3 vegades més probabilitats de ser aturat per un agent de la policia, que la discriminació racial i ètnica es concentra en col·lectius com gitanos, magrebins i africans de pell negra, que les persones gitanes són identificades 10 vegades més que les que tenen aparença caucàsica europea. De fet, no és d'estranyar que el Consell de Ministres del Consell d'Europa va adoptar el 10 de juliol del 2013 una resolució en la que mostrava la seva preocupació perquè seguissin rebent denúncies sobre casos d'abusos policials i no hi ha cap òrgan que ho investigui. També es pot parlar de les redades massives que generen la detenció preventiva, que és il·legal. I se pot entendre per què trau la Direcció General de la Policia una circular en la que se prohibeixen les quotes d'identificació. Si no estiguera passant, aquesta resolució, aquesta circular, no hauria existit. En qualsevol cas, després d'aquesta circular, el relator especial de Nacions Unides va denunciar que persistien els perfils ètnics per a les detencions. En qualsevol cas, el que avui demanem és que el govern central tanque definitivament el CIE de València i de la resta de l'estat espanyol. Avui volem posar el primer esgraó, el primer nivell per capgirar les polítiques d'immigració i ficar fre a la criminalització de les persones migrades. I en aquesta petició agrair, com dia especialment, a la plataforma pel tancament dels CIEs i al moviment contra la intolerància el seu treball durant tots aquests anys per a ficar llum als invisibles. En definitiva, el que volem és ser un territori d'acollida exempt de centres d'internaments d'estrangers. I com diu l'informe «Qual és el delito?» de la campanya per el cierre de los centros de internamiento, resignar-nos a un mundo donde fronteras de todo tipo delimitan a las personas implica renunciar a nuestra humanidad, negar el acceso a la vida en sentido propiamente físico, de vivir, pero también moral, de negar la felicidad y la justicia, es un fracaso individual de cada uno de nosotros y de toda nuestra sociedad. Deixem enrere ese fracàs i treballem per un món més digne i més just. Gràcies.